Och vi sing, I call it out, you cry, you don't play all night, it swings, you jive, skates all the night, you feel kinda like you, the reason you feel for love. And there goes my baby, she knows how to rock and roll, she drives me crazy. Aquest és un event que el denominem showcase, però això vol dir, com la nostra llengua, una fira de shows. Per tant, aquí venen les persones que volen comprar shows, però a nivell internacional, venen de Canàries, de les altres illes d'aquí de Baleares, des de Catalunya, i també de la gent que maneja els cruiers, no? Els cruceros. Romàntic dins el món de l'espectacle diríem com un granet d'arena, perquè l'espectacle professional a nivell mundial és molt gran i és molt important. És una indústria que té una força impressionant. Sin embargo, el nostre mercat, que és el de l'hostaleria, aquí som un referent, almenys així ens ho diuen els nostres clients, i també possiblement siguem el grup d'empreses o l'empresa dedicada a l'espectacle que més coneguda, que més anys està dins el mercat i que tenim una quantitat bona de clients que han confiat en nosaltres.